L'omnipresent Joan Pera inaugurarà el cicle de tardor del Sat Teatre Centre de Sant Joan de les Abadesses. Serà durant l'11 de setembre, coincidint amb la Festa Major 2020. A partir d'aquí, 4 actuacions més fins al desembre amb un cartell de luxe per apropar la cultura a tota la ciutadania i no deixar de fer activitat. Des del Sat entenem que la responsabilitat vol dir treballar i fer coses, és a dir, no ens podem quedar parats. Per tant, entenem que si la cultura al moment del confinament doncs va ser un dels elements que ens va de... vam poder-ne gaudir i poder ser més lleu aquest confinament, entenem que ara que podem tenir una mica més de, per dir una forma, tenir més contacte presencial, hem d'intentar incentivar al màxim possible tot aquest concepte de cultura a la nostra vila. Totes les actuacions són noves, des de l'Enyor a l'exili amb Sílvia Bel i Rosa Renom, les cançons i versions d'Helena Gadel i el viatge per les cançons de Cinema Negre amb Marina Prades, Santi Ricard i Oriol Pedrós. La darrera cita, el concert a la carta de Lluís Gavaldà, s'ha reprogramat després de la seva primera anul·lació. Per tant, tota la gent que tenia entrades, que en tenim gairebé unes 90 de venudes, estan ja tenen el seu lloc corresponent amb el nou concert del mes de desembre i per tant podem continuar amb aquest concert que vam suspendre. Les actuacions seran al Teatre Centre i al Palau de l'Abadia. Primer volíem fer molta cosa a l'aire lliure, perquè sabeu que el temps en aquesta nostra comarca, doncs, a partir d'octubre-novembre, el temps és problemàtic fer-ho a l'exterior. L'aforament serà limitat i s'hauran de complir amb totes les mesures que dictin les autoritats sanitàries per evitar la propagació de la Covid-19.